Bueno, doncs torno a estar aquí. Això ha sigut una jornada capicua. Començo jo i acabo jo. Hem arribat al final d'aquest matí que ha sigut intens i jo crec interessantíssim. Per part meva, i crec que estaríem d'acord la majoria, s'han complert les expectatives que hi havia al principi. Hem escoltat dues taules, hem escoltat a la MJ, al Nico, a la Gisela, al Lluís, al Jordi i al Mohamed, i jo estic segur que us en dureu moltíssimes idees de diferents magnituds per relacionar-vos amb els adolescents. No? Jo crec que ha estat fantàstica la taula dels adolescents. Crec que ha sigut d'una frescura que feia molt temps que jo no vivia en una jornada. Han hagut molts riures i somriures, que això no és habitual, no? Els ponents normalment ni riuen ni somriuen, i en canvi ells tres, no? Era com a contagiós, i en canvi parlaven de temes molt seriosos. Parlaven, han interpel·lat, no? al món adult amb una contundència que no fan els adults, no? Però això respecte a la taula dels adolescents, però respecte a la taula d'adults que acabeu de marxar ara, jo crec que ha sigut un luxe i un privilegi comptar amb tres experts que ens han parlat de les adolescències i de l'adolescència, de les dues coses. Moltíssimes gràcies a tots. Ha sigut un plaer immens. D'altra banda, volia dir algunes paraules adreçades als membres de la COP, als assessors del servei nostre. Volia també donar les gràcies, en primer lloc, agrair l'esforç que heu fet tots els que heu participat, tant al llarg de l'any com avui amb aquesta jornada, especialment a les moderadores, a la Teo i a l'Alba, perquè tots sabem el que costa conduir un equip de persones, i per també la presentació que avui heu fet una presentació dinàmica, atractiva, i que ha sigut com el preàmbul i la presentació del que ens venia després, no? Com uns entremesos del menú. També volia donar les gràcies al Ramon i al Felip, que ara no el veig allà, per dinamitzar de manera espectacular. Crec que sembleu professionals, no? Teniu inclús veu, el Felip. Li comentava a l'Alícia, té com a veu de locutor i de... Ho heu fet de manera, jo crec, espectacular. O sigui que moltíssimes gràcies als quatre per posar cara a tots els que representem a la comunitat de pràctica dels assessors. I també voldria encoratjar-vos a tots els que esteu aquí i els que no hi són, també que els hi trameteu, a tots els assessors, a continuar, no?, gestionant el coneixement amb aquest format de comunitat de pràctica. Queden molts temes per abordar encara, ho heu dit vosaltres, no? Salut mental, gènere, o sigui, diferències de gènere, i més que heu dit abans. Tots els que treballem en equip sabem que costa treballar en equip, no és fàcil, no? El treball s'alenteix, no? S'han de prendre decisions consensuades, no tothom va al mateix ritme, a vegades generen tensions, vull dir, costa treballar en equip. Però jo crec que si aconseguim fer realitat, no? un bon equip, em deia, mirava i veia que hi ha 3, 5 Cs, sembla que hem de tenir per fer un bon treball en equip. La coordinació, el compromís, la confiança, la complementarietat i la comunicació. Aquestes 5 Cs, que no són fàcils, però si les aconseguim incorporar en aquestes comunitats de pràctiques, doncs jo crec que val molt, molt la pena. És una estructura d'una jerarquia horitzontal que ajuda molt a tenir moltes més idees que si es treballa de manera individual, no? Es resolen moltes més situacions i augmenta també les relacions interpersonals dintre d'una comunitat, no? De treballadors que treballem amb un objectiu comú. O sigui que jo us animo molt a poder continuar l'any que ve i mirant a veure com us podia trametre això, vaig trobar el títol d'un llibre que estic a punt de comprar-me'l, ja no l'havia sentit mai, però estic a punt de comprar-me'l, d'un periodista del New York Times que parla sobre el secret dels equips que tenen èxit. I que es diu, el llibre es titula "Quan les aranyes teixeixen juntes poden lligar a un lleó". D'altra banda, jo també diré un proverbi àrab, perquè he vist que a la taula anterior això agradava. La paciència és un arbre d'arrel amarga però de fruita dolça. Jo us animo a tenir paciència i perseverança
amb el treball que heu iniciat, amb el treball cooperatiu, i us animo a lligar lleons i a aconseguir fruites dolces com aquesta jornada d'avui, que ha sigut una fruita dolça per tothom. Donem la jornada per finalitzada.